El PVI és el Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals que la Diputació de Barcelona, juntament amb els ajuntaments, les ADFs i en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, posa en marxa cada any, des de ja fa 26 campanyes, per defensar els nostres boscos de l'amenaça dels incendis forestals. Actualment el PVI és un dispositiu que consta de 93 unitats de sensibilització, informació i vigilància mòbil, que es distribueix per tot el territori de la demarcació, i incorpora punts de vigilància fixa, com són 18 torres de guaita, distribuïdes per alguns dels espais naturals més emblemàtics de la demarcació, i a la vegada s'ha incorporat aquest any, com a novetat, 63 càmeres de vigilància, titularitat d'ADFs, d'ajuntaments, que s'han coordinat i s'han integrat en un únic sistema de seguiment i de vigilància que se centralitza en el control de vigilància que té el PVI en la seva seu a Barcelona.